Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Huitanta estudiants de fins a 10 universitats espanyoles competiran este cap de setmana en campus a Lugandia. Cervesa fresca en Fira Mercagandia per a combatre el calor. 42 hores i un repte innovador en matèria sanitària per resoldre. És el que s'enfronten els 80 estudiants i egressats de fins a 10 universitats espanyoles que aquest cap de setmana competiran al Campus Salut Gandia, organitzat per la Universitat Politècnica de València, en la col·laboració de l'Ajuntament de la Ciutat, el Departament de Salut de Gandia i diferents empreses de la comarca. Una competició que, com explicava l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, servirà també per a retindre i atraure nou talent. Amb això el que complim són tres coses. Primer, l'atracció del talent. Segon, el component d'innovació. I tercer, seguir enfortint l'aliança administració, universitat i empresa. I pensem que amb aquestes tres coses, amb aquests tres objectius, seguim caminant cap al més important en aquest moment, que és la generació d'oportunitats i sobretot el descobriment de perfils professionals nous que ja existeixen. Els tenim així, formen part d'aquest talent, dona igual amb quina qualificació professional, dona igual pot ser també amb quin grau universitari. Els joves participants comptaran en 42 hores, les del dissabte 29 i el diumenge 30 d'abril, per a resoldre el repte en matèria sanitària que se'ls proposa. Comptaran amb mentors que els ajudaran a treballar amb les tècniques més innovadores i la intel·ligència artificial. Com explicava el professor organitzador de l'esdeveniment, el catedràtic José Millet, la intenció és que algunes d'aquestes propostes puguen arribar a desenvolupar-se en les empreses del Districte Digital Sanitari de Gandia o altres empreses pioneres de la comarca, així com en el mateix Departament de Salut de Gandia. Així no és tant el fet de muntar una empresa, sinó és el d'aportar solucions. Evidentment, aquestes solucions les poden agafar com les seues, intentar fer una start-up, o també, pues, a través de col·laboració en l'hospital o en el que sigui, se pot veure quines d'aquestes són més factibles i quines se poden implementar i veure. Algunes poden desenvolupar en una empresa, però altres potser pot ser un software, un app. En aquest sentit, es pronunciava la gerent del Departament de Salut de Gandia, Rosa Andrés, qui assegurava que aquest campus salut permetrà plantejar idees en les quals s'aconseguisca optimitzar els recursos disponibles. I que segur que va aportar idees per a millorar en el nostre dia a dia. És un objectiu del Departament de Salut plantejar tècniques innovadores. Li donem molt de valor a la mirada externa que aporten aquestes professions que no són soles la sanitària, sinó professions d'altres més tècniques, d'altres contextes, d'altres entorns, per tal de trobar millores i solucions que ens permetin optimitzar i aprofitar al màxim tots els recursos que tenim. Per a les altes temperatures que tenim estos dies i davant la calor que ve este cap de setmana, el millor remei és una cervesa fresca i la millor cita és Fira Mercat Gandia. Eixa és la proposta per a aquest divendres i dissabte que els ofereix el recinte de la plaça Prado que acull la Fira de la Cervesa. Una proposta d'èxit de les anteriors edicions i que ara arriba una vegada més per a delectar el públic en els 8 estants participants. Una fira lúdica i comercial, com ha destacat la regidora de Polítiques Econòmiques, Vicenta Ferrer, que ha destacat que aquesta fira repeteix amb l'objectiu d'acostar l'elaboració de la cervesa artesanal a tots els veïns de Gandia. La Fira de la Cervesa acull 8 estants d'empreses, quasi totes de la comarca de la Safor, i fins i tot hi haurà oferta de cervesa vegana. Es podran degustar i comprar totes les cerveses, que a més aniran acompanyades de tapes elaborades pel Gremi de Pastissers de Gandia. Tenim 8 estants de fires, quasi totes de la comarca. Són fires artesanes, no? Pues ganxuda
Altaia, Tercer Temps, Gorgo, Reserva Imperial, Craft Beer, bueno, tots són cerveses elaborades, artesanals, perdó, i totes aniran acompanyades també de tapes. La Fira de la Cervesa estarà oberta el divendres i dissabte al matí fins a les 15 hores i a la vesprada de 18:30 a 22 hores. Vicenta Ferrer també ha ressaltat que algunes d'aquestes cerveses després es podran trobar en alguns bars de Gandia. Totes les cerveses que se degusten normalment sempre les tenen alguns bars d'ací de Gandia, que també és un poc lo interessant, no? Que la gent que prove una cervesa que li agrada després puga adquirir-la en un comerç de Gandia. Estrenem nova secció en el temps de magazín de Hoy por Hoy Gandia en Radio Gandia Ser i en Telesafor, Ser Empresario. Durant aquestes quatre setmanes, amb periodicitat setmanal, i escoltarem els testimonis d'empresaris i empresàries de la comarca al capdavant d'empreses que són referent en l'activitat empresarial de la Safor, però sobretot humanitzar aquestes empreses mitjançant els seus responsables, al costat dels quals hi ha un grup de persones que fan possible el seu funcionament dia rere dia. En el primer espai de demà parlarem amb Rafa Juan, CEO de l'empresa Vicky Foods, encara que moltes persones continuen anomenant-la Dulce Sol. La idea és conèixer l'evolució d'algunes de les nostres empreses, com van sorgir, i l'equip humà que forma part del projecte. La cita amb Ser Empresario serà cada dijous amb periodicitat setmanal durant aquestes primeres quatre setmanes i a partir d'ací la secció serà quinzenal i també es podrà veure en Telesafor, un espai que ens arriba de la mà de SIC, Escola de Negocis i Màrqueting, amb la col·laboració de la Federació Empresarial de la Safor. Ara sí, les llistes electorals ja són oficials. El butlletí oficial de la província, el BOP, ha publicat aquest matí tots els noms i cognoms de les persones que es presenten en qualsevol de les formacions polítiques que concorren a les eleccions del 28 de maig. Això sí, l'elevat nombre de municipis de la província de València, així com de partits, ha provocat la saturació del portal web. En grans trets, s'apropen uns comicis locals amb presència massiva de partits, molt d'ells de nova creació. Arrenquem en la capital de la Safor, on el 28 de maig hi haurà en les urnes paperetes de fins a 9 formacions diferents. Els grans partits tindran la seva presència amb el PSPP-PSOE, PP i Compromís, liderats per José Manuel Prieto, Juan Carlos Moragues i Alicia Izquierdo, respectivament. Ahí se suma a Ciudadanos, que en aquesta ocasió porta de número 1 a Estefania San Agustín, i Vox amb Manuel Millet. Al costat de tots aquests arriben els partits de recent creació, amb Projecte Gandia de Josep Alandete i UCIN de Pascal Renault. I apareixen també descontents de Vox amb Acció Civil de Alejandro Alcázar i Espanya Viva amb Paco Ferrando al capdavant. A Oliva, l'alta participació de partits també és la nota predominant, amb fins a 6 formacions. Concorren a aquestes eleccions les principals formacions nacionals i autonòmiques, amb Anna Morell liderant el Partit Socialista, Germán Salazar al capdavant del Partit Popular, Yolanda Balaguer com a número 1 de Compromís per Oliva i Vox amb Juan Bautista Company. També en aquesta ocasió lidera la candidatura de Projecte Oliva Yolanda Pastor i apareixen formacions noves amb UCIN de Salvador Llopis. En tavernes segueixen en representació els principals partits i a ells se sumen altres nous que han aparegut de la segregació de part de l'esquerra. En total seran 6 formacions. Compromís i PSPB arriben amb cares noves en els números 1, que seran Josep Llàcer i Lara Romero, respectivament, mentre que en el PP repeteix Eva Palomares. Feus Graus lidera en aquests comicis Esquerra Unida i Mariola Moreno encapçala la llista de la nova formació Som d'Esquerres. Vox es presenta per primera vegada amb José Iván Magraner. El Partit Popular de Gandia presenta avui el seu pla fiscal per a la propera legislatura, en la que inclou una rebaixa del 10% de l'IBI. El candidat a l'alcaldia de Gandia del Partit Popular, Juan Carlos Moragues, ha destacat la necessitat de reduir la pressió fiscal per a tota la ciutadania de Gandia. Assegura Moragues i el seu assessor Daniel Martí que si formen govern en Gandia, els populars també promouran una bonificació del 95% a les plusvàlues per herències i per la transmissió de negocis familiars de xicotetes empreses. Ante ese infierno fiscal, bajamos los impuestos y nuestro compromiso es bajar el impuesto sobre bienes inmuebles a partir del 29 de mayo de este año 2023, es decir, desde el siguiente día de las elecciones, bajar el impuesto sobre bienes inmuebles, bajar los impuestos un 10%. Queremos que el dinero esté en el bolsillo de los gandienses. Es como mejor
se puede gestionar esto. En este sentit, ja tenim resposta del PSBB-PSOE. El número 9 de la llista socialista de Gandia, Salvador Gregori, recorda que Moragues era conseller d'Hisenda quan el Partit Popular va generar 140 milions de deute local i aleshores eludia la seva responsabilitat. A més, les propostes populars saben que no depenen d'ells, sinó del Ministeri d'Hisenda, perquè l'Ajuntament de Gandia està subjecte a un pla d'ajust. El candidat a l'alcaldia de Gandia del Partit Popular, Juan Carlos Moragues, acompanyat de la diputada i portaveu de Justícia Interior del Partit Popular en les Corts, Verónica Marcos, han visitat aquest matí les obres del Palau de Justícia per a denunciar el retard de les mateixes que, segons indiquen, haurien d'haver-se acabat a l'agost de 2021. El Palacio de Justicia de Gandía tendría que estar terminado en agosto del 21. Estamos como estamos y con un sobrecoste de 6 millones de euros. Se cedió la construcción del palacio por parte de la Generalitat al Ayuntamiento para que la construcción fuera más rápida y el resultado ha sido este, el auténtico fracaso. Y nos preocupa muchísimo, como ha dicho nuestro candidato Juan Carlos Moragues, porque a puertas de las elecciones municipales y autonómicas se han dado prisa, están dándose prisa y están subcontratando hasta 6 empresas para que la ejecución de este Palacio de Justicia sea más rápida. Polítiques socials i educatives per ajudar a les famílies és la proposta de Compromís Més Gandia, que vol ampliar el caràcter gratuït de les beques del menjador escolar, així com dels llibres de text amb xarxa llibres. Una iniciativa que aquest matí han presentat enfront del Col·legi Cervantes la candidata a l'alcaldia, Alicia Izquierdo, al costat de la diputada de Compromís, Natalie Torres, i la seva companya de partit, Esther Sapena. Des de la formació nacionalista han deixat palès que es tracta de mesures que arriben per alleujar la butxaca de moltes famílies. A més, diuen, suposarà un estalvi per a les arques municipals perquè aquest cost l'assumirà l'administració autonòmica i amb això el consistori podrà destinar aquesta inversió a altres polítiques educatives. Des de Compromís Més Gandia apunten que hi ha 5.400 alumnes beneficiaris del menjador escolar i un miler en xarxa llibres en la ciutat, el que suposa un estalvi d'entre 1.100 i 2.800 euros anuals a les famílies. En aquest moment, com passaran a ser part o passaran a pagar-les el govern valencià, podríem dir-ne que ens alleugera econòmicament i, a més, aquests diners es poden destinar a altres qüestions que són molt importants també, el que seria dins de l'àmbit educatiu. Són 140.000 xiquets i xiquetes valencians que reben la beca menjador, 70.000 dels quals la tenen en règim de gratuïtat total. Doncs nosaltres volem abastar tots aquests xiquets i xiquetes i que el menjador siga gratuït per als escolars valencians. Totes aquestes polítiques faran, com ha dit molt bé Natalie, que les famílies de la nostra ciutat, vora 6.000 famílies, se veuran en un estalvi molt gran. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.